Bon dia a tots i a totes, soc Marta Hernández Añó i us vaig explicar la proposta de modelització que està enfocada en el dia del llibre. L'enunciat d'aquest problema és el següent. Per al dia del llibre, 23 d'abril, l'Ajuntament ha regalat a cada alumne de la nostra escola un llibre de lectura. Quina quantitat de caixes serà necessària per a transportar els llibres des de l'Ajuntament fins a l'escola? Aquest problema podem dir que és real i autèntica, ja que ha passat en un centre escolar on l'Ajuntament ha regalat a cada alumne de l'escola un llibre de lectura per celebrar el Dia del Llibre. Per tant, pensem que és interessant que el nostre alumnat sàpiga, per exemple, quantes caixes se necessiten per transportar X llibres. Aquesta activitat està destinada per a alumnes de 5è de primària. Per poder realitzar aquesta tasca, cal destacar que la classe està dividida en diferents grups, per tant, utilitzaríem l'estratègia 1-2-4. Aquesta estratègia consisteix en que, en primer lloc, cada alumne realitzarà individualment la tasca per veure quin resultat li dona. En segon lloc, quan cada alumne ja tinga la solució adequada, s'agruparà per parelles i entre els dos discutiran per veure quina solució és la més correcta. I, finalment, per grups, també discutiran entre els quatre membres del grup quina solució és la correcta. Per tant, les sessions que dedicarem per a realitzar aquest problema de modelització seran tres. En la primera sessió, on cada alumne realitzarà individualment la tasca, en la segona sessió, on els alumnes per parelles discutiran quina solució és l'adequada, i en la tercera sessió dedicarem per grups on han d'establir quina és la solució és la correcta i després, entre tota la classe, realitzarem o debatirem quina solució és la correcta. Els continguts que treballarem principalment per a realitzar aquesta tasca són els nombres, les mesures i la geometria. I per últim, per avaluar el nostre alumnat, el docent realitzarà diferents rúbriques on s'avaluarà el treball individualment que ha fet cada alumne per resoldre la tasca, per parelles, per veure com han debatit i com han arribat a la conclusió de que aquest resultat és el correcte, autoavaluar els companys, on cada alumne avaluarà els membres del grup per veure si han participat activament, i la participació en el debat de cada alumne individualment. Fins ací la presentació d'aquest problema de modelització i espero que us hagi agradat.